Un beso para el rey. Esta sublevación también se llevó a cabo, alegando que la motivó los malos tratos a que eran sometidos por Jofré de Loaysa, alcaide y señor del castillo. El rey Alfonso X el Sabio, como se le llamó después, ante la impotencia de acudir a diferentes frentes, requirió el auxilio de su suegro, el rey Jaime I de Aragón, rey de Mallorca y Valencia, para que le ayudara a reconquistar su reino de Murcia, a pesar de que sus relaciones con él eran recelosas. Fue doña Violante la que rogó a su padre encarecidamente la ayuda para su esposo Alfonso. Su posicionamiento por mar estaba asegurado por la presencia castellana en Alicante y Cartagena. En esta campaña nuevamente dio muestras de ser un gran estratega, de impresionante personalidad y madurez. Entonces Jaime I contaba con 57 años y mandó subir su estandarte al castillo, una vez que los sarracenos capitularan ante él. Aquí, en Petré, se reveló.
castell, en nom del meu senyor, el rei en Jaume I el Conqueridor, rei de la corona d'Aragó, rei de València i Mallorca, demane la presència immediata de l'alcaid del castell. Digueu, missatger, quin propòsit us porta a aquest lloc? Ha arribat el dia ple de glòria, en què restaurats els pactes, la fortalesa serà sotmesa. Per això, arriba el meu senyor amb els seus cavallers. Prepareu-vos per a rebre al senyor rei amb tota la dignitat que un monarca mereix. ¡Viva el rey! Majestat, estem disposats a signar els pactes i capitular. Som així, davant d'esta fortalesa, que sembla una gran corona d'or, dominant tota la vall. Vinc a parlar-vos en nom del rei de Castella i de Múrcia, Alfons X, conegut en tots els racons d'Hispània com el Savi. Títol que ha sabut guanyar-se per ser un benefactor de les arts nobles i les lletres, que és cosa principal en els homes de reial noblesa, juntament amb la cavallerositat i l'honor. I és el meu propòsit que avui, segons el pacte fet al nit en el meu campament, amb els vostres emissaris, els dos vells sarraïns i el jueu, deposeu la lluita i m'entregueu Jofré de Loaiza, a més de les claus de la fortalesa. Els sarraïns, estimeu aquesta venida a terra on heu nascut i lluitat, i que amb la vostra sang i la vostra suor heu fet fèrtils aquestes terres. Conec l'angoscia i l'humillació a la que heu estat sotmesos, i són les lleis de Déu misericordiós les que ensenyen els cristians el do de la caritat i del perdó.
A aquestes lleis sereu sotmesos amb el restabliment dels pactes entre el rei Alfons i vosaltres. Si hem arribat a aquesta resolució, fills, és perquè amb la meua experiència i la cauta saviesa dels dos vells sarraïns i del jueu ens vam proposar que abans d'agafar les armes havíem d'usar les paraules i que la força no sempre té la raó i que no pot haver-hi pau on hi ha injustícia i Més goig es va donar haver nascut ací. Més encara ens alegra que un dia llunyà siga la morada eterna de tots nosaltres i dels nostres descendents. Molt hem patit pel mal comportament de Jofré i els seus homes. Tant que es va obligar a revoltar-nos i fer-lo presoner, perquè la tirania va arribar a límits insostenibles i l'existència dels musulmans se va convertir en un infern. Per això, amb gran admiració, hem escoltat les paraules del rei en Jaume i es ompli de felicitat tan complaent resolució. És un dia que quedarà gravat en la història de Pedrer. El nostre poble, d'aquesta lliçó de convivència, serà recordada segle darrere segle perquè s'ha evitat una matança feroç. Guàrdies, solteu a Jofré de Loaysa. Teniu el temible Jofré Àmpols. Comproveu que no ha patit, perquè mentre ha estat en el nostre poder va ser respetat, cosa que ell no va fer amb nosaltres, perquè Joat siga Ala mai va ser intenció nostra acudir a la venjança en prendre la plaça. Jofré de Loaysa, alcaide i senyor d'aquest castell. Ferís sobre vos i els vostres súbdits, el rei de Castell. Exigís que jureu públicament el compliment dels pactes que els sarraïns tenen amb el vostre rei. Que jurar davant el rei exigís l'acompliment dels pactes, perquè si no, pobre de vos, més haguera valgut que el vostre cap haguera anulat precisament. Si el perdó d'un rei pot ser infinitament misericordiós, el seu castell, per la mateixa raó, podria ser exemplar. Mereixeu la confiança que novament deposita el rei Alfons en vos, perquè la pau perdure. Així doncs, jureu. Senyor, jure davant la vostra augusta majestat que acataré i faré complir els pactes i que la meva autoritat serà exercida en justícia, el vostre honor i el del rei de Castell. La meua missió en aquestes terres m'exigís partir per afrontar noves empreses. Majestat, abans de donar-vos les claus de la fortalesa, vos repetim
que el nostre desig seria que vos fóreu el senyor de la fortalesa de Petrer i no el rei de Castella. Em complau molt la vostra intenció, però no estaria bé venir a ajudar el rei de Castella i al mateix temps obtenir-ne jo profit. Amb aquest acte de respecte vos done les claus de la fortalesa. Demane a Alà que us conserve la gràcia i una llarga vida. Cavallers, alerta! Que vibren els clarins i ressonen els timbals per tota la vall. Que els cavalquen pel poble i comuniquen la feliç notícia a totes les gents. Perquè ja ha arribat el precís moment en què la Nostra Senyera onege dalt la torre de la fortalesa. Afanyeu-vos amb orgull i seu el victoriós penó del rei en Jaume els quatre vents. Que siguen testimonis de la grandesa del rei en Jaume, les pedres d'aquest castell i el sol, pare dels astres del cel que ens il·lumina. Honor i glòria a Déu i al nostre rei en Jaume. Visca el rei! Visca Petrer! Visca!